Ara és el torn del grup parlamentari republicà. Té la paraula l'il·lustríssim senyor David Rodríguez. Gràcies, presidenta. Bé, en primer lloc, m'agradaria enviar des d'aquí una abraçada ben grossa a la consellera Dolors Bassa, injustament tancada a la presó. I si bé alguna vegada s'ha fet servir l'expressió d'enginyeria financera per referir-se a determinades activitats no gaire maques econòmicament, doncs en podríem parlar en aquests moments d'enginyeria judicial, que és el que la reté a ella a la presó. Bé, en qualsevol cas, honorable conseller, doncs en primer lloc el vull felicitar per la valentia d'acceptar el repte d'encapçalar aquesta conselleria, una conselleria que ha viscut unes èpoques difícils degut a la crisi econòmica, degut també a un estat deslleial que ha vulnerat manta vegades els seus compromisos amb Catalunya en matèria social i com en tantes altres coses. Per tant, bé, també és veritat que és una conselleria que permet fer especialment allò que el lema escolta deia, que procura deixar el món una mica millor del que l'has trobat i que per tant estic convençut que des d'aquí s'hi podrà fer molta feina. El vull felicitar per l'exposició que ha fet també. Crec sincerament que ha sabut fer un bon resum de les tasques que calen desenvolupar i de les prioritats que cal treballar en aquesta legislatura. Demostra, per tant, un coneixement de les principals qüestions que caldrà abordar i, per tant, res més que això. Només, quasi m'hi veig obligat, no cal que vostè s'hi refereixi si li sembla després, però jo sí que al senyor Santi Rodríguez li diria que li quedi clar que no renunciem a la república, tot el contrari, cada vegada estem més convençuts que per dur a terme les millores socials que el país necessita, aquesta és imprescindible. Bé, celebrem el manteniment de la Conselleria de Treball i Afers Socials, que es va fer en un únic departament, com ja va fer l'anterior legislatura, i creiem, tal com deia la consellera Bassa, que la millor política social és la creació d'ocupació i, per tant, creiem que anem bé. Valorem també l'aposta pel que ja ha anat dient diverses vegades per reforçar els serveis preventius en diverses polítiques. És molt més econòmic i per tant estalvia problemes de difícil solució a posteriori pel que fa i per tant creiem que és una aposta encertada. Pel que fa al contracte programa 2020-2023 amb els ens locals, doncs confiem que continuï apostant per una major autonomia d'aquests ens locals a l'hora de definir quines han de ser les seves polítiques socials. Som partidaris, tant en l'àmbit estrictament social com també en el de treball, de fomentar polítiques que vagin de baix a dalt. És a dir, ningú coneix millor que el propi territori quines han de ser les polítiques a aplicar en aquell propi territori i, per tant, respectar aquell principi de subsidiarietat tan reclamat per la Unió Europea. Per tant, com més propera és l'administració, millor es pot respondre als problemes d'aquesta població. I en aquest sentit també cal celebrar aquesta aposta per l'increment de les plantilles de serveis socials perquè realment han viscut situacions difícils tots aquests anys. Una frase que vostè ha dit i que crec que és encertada, diu hem de poder envellir el nostre barri i amb la nostra gent. Crec que denota la importància, d'alguna manera, no podem tenir tots els recursos assistencials físicament, alguns de residències, és que ara ho comentàvem, i per tant em sembla que en aquest sentit té una importància cabdal els serveis intermitjos d'atenció a les persones grans. Entenem que són recursos que permeten una major autonomia d'aquestes persones i que hi ha recursos més cars que no cal. Per tant, la residència ha de ser l'últim estadi de la vida de les persones que ho necessitin, però en qualsevol cas cal apostar per això, per aquests recursos intermedis que permeten guanyar en qualitat de vida, que són més barats i també que fomenten un envelliment més actiu. Cal ser conscient també, i a mi potser m'hi pertoca, atès a la meva condició de veí d'una població d'interior, cal ser conscient de les diferències territorials. No totes les comarques, no totes les poblacions, no tots els territoris tenen les mateixes necessitats i especialment hi ha una diferència gran entre els recursos que necessiten o que els que poden tenir a l'abast els ciutadans que viuen en poblacions grans com aquells ciutadans que viuen en comarques més extenses, més despoblades, amb poblacions envellides i, per tant, els recursos que necessiten en matèria d'atenció social, per tant, també han d'estar adaptats a aquestes necessitats.
Per tant, el felicitem també especialment per l'esforç en què s'ha compromès en aquesta seva exposició d'aprovar Catalunya als nivells europeus pel que fa a polítiques, a la despesa en polítiques infantils d'adolescents i de joves. Ahir, a la intervenció a la Comissió d'Infància, tant del Síndic de Greuges com de Save the Children, esmentaven aquesta necessitat i crec que anem en la bona línia si som capaços d'assolir-ho. Coincidim en la priorització de les polítiques d'infància, de no institucionalització i facilitar l'entorn familiar en la mesura del possible. I en aquest sentit seria interessant, i crec que també és una aposta que crec que està fent el Departament i que celebro, la d'evitar els grans centres d'acollida i potenciar centres petits, més acollidors i que són més similars a aquest entorn familiar que en el que s'han de viure els joves. Bé, pel que fa a joventut, coincideixo plenament amb l'exposició feta, com difícilment podia ser d'una altra manera, però en qualsevol cas sí que també crec que és important la transversalitat de les actuacions que s'hagin de dur a terme i especialment la col·laboració amb el Departament d'Ensenyament pel que fa a l'ocupabilitat dels joves, especialment, per exemple, un dels programes que poden tenir més èxit és el tema de la formació dual. I, per tant, també, de fet, que cal la mirada des de totes les conselleries amb mesures que tinguin transversals, que tinguin a veure tant amb temes d'infància com amb temes d'igualtat. I aquí no només és una qüestió del seu departament, però que sí que el seu departament segurament haurà d'encapçalar, però evidentment depassa de molt el seu àmbit. Cal mirar també com pot la renda garantida de ciutadania protegir un sector de joves, i potser no és la renda garantida l'eina que ha de fer-ho, però protegir els joves extutelats, atès que fins als 23 anys queden en un llim moltes vegades i, per tant, hi ha un parell d'anys en què aquests joves queden una mica desprotegits i, per tant, no sé si ha de ser via renda garantida o ha de ser algun altre l'element que els pugui protegir, però estaria bé que tinguem present. I per a la millora de la qualitat de vida dels nostres infants i també especialment els treballadors, la conciliació de la vida laboral i familiar i un llarg etcètera d'avantatges, considerem que cal un impuls definitiu i tampoc no sé si li correspon estrictament al seu departament, però sí que és possible que al seu departament li toqui la part més gruixuda a la reforma horària. Creiem que, si bé és una qüestió transversal, com deia, doncs bé, a Europa en aquests moments ja hi ha un debat sobre el canvi d'horari estiu i hivern, en el que crec que nosaltres també hauríem de tenir un paper actiu en aquesta qüestió. Pel que fa a temes de treball, doncs la recuperació econòmica, Catalunya és una de les economies que més creix a la zona euro, s'ha traslladat al món del treball, l'atur català es redueix a un ritme més ràpid que l'estat espanyol, mentre que el 2017 l'estat tenia una taxa d'atur del 17,2%, a Catalunya ho era del 13,4%. Aquesta recuperació del treball també l'observem en altres indicadors, com per exemple el creixement constant de l'afiliació a la Seguretat Social, un 3,5% del 2015, un 3,7% el 2016 i un 3,8% el 2017. La fase expansiva del mercat de treball s'ha traduït en una xifra rècord de contractació el 2017, arribant a quasi bé als 3.200.000 persones de contractes de treball. No obstant això, aquesta recuperació objectiva no sempre ha estat percebuda com a tal per les persones treballadores i el conjunt de la societat. Podem observar com el treball es recupera, però no tant com l'activitat econòmica. Mentre que el volum d'activitat econòmica ha recuperat els valors de l'any 2007, el nombre de llocs de treball es situa en un 4,9% per sota del 2017 respecte al 2007. La feblesa dels salaris no repercuteix igual entre tots els treballadors, mentre que el 10% més pobre havia reduït els seus salaris en més d'un 25% des del 2008, el 10% més ric només ha experimentat una reducció del 5%. En el mateix període. Una recuperació que sovint ha estat massa marcada per la temporalitat i la precarietat. La temporalitat ha pujat fins al 21,6% el 2017 i durant aquesta recuperació, entre el 2013 i el 2017, un 48% de la creació d'ocupació neta va ser ocupació temporal. Per tant, aquí la Conselleria té un rol fonamental a jugar. I, per tant, també celebrem l'impuls en aquest sentit en el que és l'àmbit de la concertació territorial, amb el que dèiem abans, d'aplicar polítiques que vagin de baix a dalt,
Com sap el conseller, sóc un ferm defensor del que són les agències de desenvolupament local. Crec que és la manera d'abordar les problemàtiques des dels territoris, des d'aquesta lleialtat institucional, però també des del coneixement de l'especificitat pròpia, i que en això, perquè això vagi tot coordinat, cal una millor coordinació entre les oficines del SOC i aquestes agències per tal que no dupliquem els esforços tots plegats. Hi ha experiències que han donat bons resultats i que creiem que són un model a seguir. Ja és el temps? M'ha quedat molt, és a dir, que ja continuaré després. Moltes gràcies, diputat.